El Port de Barcelona és el principal hub logístic de la Mediterrània i és la porta a un mercat de més de 400 milions de consumidors. Fa dècades que el port treballa per garantir la màxima qualitat de les seves aigües. Les aigües del port ocupen 890 hectàrees i un volum de 90 milions de metres cúbics. El port realitza des de fa més de 20 anys un control constant de les seves aigües i sediments. Les mostres s'analitzen a 3 laboratoris del CSIC per tal de garantir la precisió i exactitud dels resultats. També s'efectua un seguiment de les comunitats animals que viuen als sediments, ja que són un bon indicador de la qualitat biològica de l'aigua. Des dels anys 90, la qualitat de l'aigua ha experimentat una gran millora. Avui dia, al port trobem una rica vida subaquàtica, fet que demostra que els ecosistemes marins poden conviure amb el funcionament d'una gran infraestructura. En 2 ocasions, la Federació Internacional de Natació ha triat el Port de Barcelona per celebrar les proves d'aigües obertes del Campionat del Món de Natació. A més, cada 25 de desembre, el port acull la Copa Nadal, una competició que constata la progressiva millora de les aigües portuàries. Són diversos els factors que han contribuït a aquesta millora. La construcció de la nova xarxa de sanejament del port, amb més de 35 quilòmetres de col·lectors i 16 estacions de bombeig, ha estat un element clau. Aquests col·lectors condueixen les aigües residuals a les depuradores del Llobregat i del Besòs. La xarxa de sanejament del port està dirigida des del Centre de Control de l'Ajuntament, un control que garanteix una gestió eficient sense abocaments a dàrsena. La millora del sanejament de la pròpia ciutat també ha limitat la descàrrega d'aigües al port en dies de pluja intensa. La depuradora del Llobregat tracta part de les aigües que abans s'abocaven a prop del port i ha contribuït a reduir la contaminació i les aportacions de matèria orgànica. Des de 1992, embarcacions especialitzades recullen els residus flotants de la làmina d'aigua del port. Aquest servei, que funciona 365 dies l'any, recull més de 400 metres cúbics anuals de flotants, principalment plàstics. A més, des de 2002, l'obertura de la bocana nord ha permès incrementar la renovació de les aigües del Port Vell. La renovació, que abans trigava 20 dies, ara es produeix en 7, millorant-ne la qualitat. El port disposa d'un eficient servei de recollida de residus de vaixells, segons estableix el conveni Marpol, per prevenir la contaminació marina. El port també treballa activament per prevenir i donar resposta als vessaments d'hidrocarburs i altres contaminants. Amb aquest objectiu, el Pla Interior Marítim del port disposa de mitjans i equips de contenció i recollida d'hidrocarburs. Totes aquestes accions han permès avançar en la millora de les aigües portuàries. Al Port de Barcelona seguim treballant per garantir unes aigües de qualitat, ara i en el futur. Port de Barcelona, per un futur sostenible.